Moltes gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, bon dia a tots i totes, regidors, regidores, membres del públic. Abans de tot, em voldria excusar, més que res per haver arribat tard. Les obligacions laborals m'han impedit sortir abans de la ciutat de Tàrrega, on treballo com a professor. Bé, per on començar a defensar aquesta moció entre tanta injustícia i tanta persecució política que s'està visquent darrerament? En principi, m'havia plantejat parlar més aviat d'altres casos de persecució política i d'injustícies judicials, però veient la sentència judicial que vam conèixer ahir, m'és impossible no dedicar-li un record a la noia que va ser violada grupalment i no pas senzillament abusada sexualment, com diu la sentència. Dit això, aquesta moció té l'objectiu de que es reconegui la figura de Guillem Agulló i Salvador, persona que va ser assassinada vilment per un grup neonazi, tal com feien les Sturmabteilung a l'Alemanya nazi als anys 30 del segle XX. Un grup de persones que van sortir a la caça de joves independentistes i d'esquerres del País Valencià. No només és una persona que va ser assassinada per la seva ideologia política, sinó que, a més, se la va perseguir i se la va menystenir des del 1993. No és banal recordar que alguns grups radicals, especialment del món del futbol, mal anomenats ultras, quan haurien de ser anomenats neonazis i neofeixistes, han recordat l'assassinat en burleta del jove Guillem Agulló a alguns partits de futbol, mentre que la justícia es dedica a perseguir algun color que potser resulta que molesta massa a la vista. Bé, espero que aquestes paraules no siguin tan provocadores d'urticària com aquest color. Dit això, com tampoc tenir record per les persones que injustament estan empresonades a dia d'avui. No només els tres Jordis, en Josep, en Raül, l'Oriol, el Joaquim, la Carme i la Dolors, sinó també els nois d'Altsasu, que resulta que estan en presó preventiva i, curiosament, la justícia té una sèrie de vincles i de conxorxes amb la Guàrdia Civil, qui ha dut a terme la investigació, qui resulta que també el jutge està en relació matrimonial amb un guàrdia civil i la versió de la Guàrdia Civil no se sosté per enlloc. Aquesta moció no només va dedicada a defensar la memòria de Guillem Agulló, aquell concepte, memòria, que sembla que a alguns els provoqui rebuig. Una memòria que hauria d'haver vingut ja en plena transició, falsament anomenada transició, sinó que hauria de ser recordada com la segona restauració borbònica, tal i com es va fer a finals del segle XIX. Finalment, per acabar aquesta moció, demanem que s'aprovin els següents acords, uns acords que no només van dirigits a recordar la memòria de Guillem Agulló, sinó també a defensar els valors que haurien d'imperar a qualsevol democràcia i a qualsevol estat de dret. Els valors de la llibertat política, de la llibertat a l'hora de fer classes i de defensar la reflexió crítica i el lliure pensament dels nostres alumnes. No pot ser que el col·lectiu de professors haguem de tenir por davant d'un sistema injust que persegueix precisament aquells alumnes que reflexionin lliurement i no com el sistema vol. Per això demanem l'aprovació dels següents acords. Primer, manifestar la seva voluntat de retre homenatge amb com a mínim un acte institucional a la figura de Guillem Agulló i Salvador, el jove valencià assassinat brutalment per un grup d'ideologia neonazi ja fa més de 25 anys, l'11 d'abril de 1993. Segon, refermar el compromís en la lluita contra els delictes d'odi, el racisme, la xenofòbia, l'homofòbia i qualsevol altra manifestació d'intolerància envers la diversitat,
per tal que no es tornin a produir fets com els de la crema intencionada de l'Ateneu Popular de Sarrià fa poques setmanes. Tercer, instar el govern valencià a impulsar una llei per combatre la violència i l'odi a la diversitat ideològica, cultural i lingüística. Quart, proposar a la Comissió Especial de Denominació de Carrers que, en compliment de la voluntat expressada en l'acord primer, doni el nom de Guillem Agulló i Salvador a un espai públic o carrer de la ciutat de Lleida en la seva memòria. I finalment, cinquè, fer arribar els presents acords a la família de Guillem Agulló, a les Corts Valencianes i al Govern de la Generalitat de València. Entenem que aquests 5 acords són un conjunt unívoc i que, per tal, han de ser votades conjuntament. Per tant, donant resposta a qualsevol possible pregunta per votar-los separadament, ja diem i ja anunciem que no és la nostra voluntat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula la senyoria Rosa Maria Salmerón. Gràcies. Gràcies, senyor Pérez, per l'exposició. Volem mostrar el nostre rebuig total a qualsevol acte que impliqui violència, tant violència verbal com violència de fet i, òbviament, també als delictes d'odi. Creiem en la llibertat individual de les persones, en la llibertat de pensament i en la llibertat ideològica, partint del respecte per i cap a les persones. No obstant, pel que fa a les propostes, creiem que no som qui per dir-les al País Valencià, una altra comunitat autònoma, amb les seves competències i el seu govern, quines lleis han de fer i quines iniciatives han de prendre. És per això que, tot i estar d'acord amb gran part del cos de la moció, no li podrem donar suport. Gràcies. Gràcies, senyoria. Té la paraula la senyoria Carlos González. Gràcies. Anunciem ja de ben aviat que votarem a favor i volem agrair al senyor Oriol l'enèrgica defensa de la moció. Un 11 d'abril de fa 25 anys, de matinada, varen assassinar a ganivetades al jove Guillem a Montanejos, País Valencià, membres d'un grup neonazi anomenat Comando Marchelenes Quart Reich. Això està extret de la Viquipèdia amb la seva traducció al castellano en la Wikipedia. Avui volem deixar clar que va ser un assassinat ideològic tant pels assassins, feixistes i neonazis com del Guillem, un jove de l'organització Maulets antifeixista i independentista. A pesar d'aquests fets, el jutge del cas ho despolititza i diu que va ser una lluita entre xavals. Tot i així, una lluita entre xavals, el mateix jutge condena a 14 anys de presó a l'autor del crim i, en aquest cas, volem recordar que durant el judici va haver-hi campanyes de criminalització d'aquest jove i dels joves d'aquestes organitzacions i es va desenvolupar aquest judici durant incidents protagonitzats pels mateixos radicals, ultres, neonazis, feixistes, arreu del País Valencià. Volem recordar, com es demana en aquella moció, que hi ha altres poblacions a Catalunya, en el cas a Vic, que ja existeix un carrer amb el nom del jove Guillem i des del 2013, fet que aquell Ajuntament va aprovar per unanimitat. I volem fer també esment a la família Agulló, que ha estat i continua sent assenyalada. Fins i tot han arribat a denunciar que en els aniversaris de la mort del seu fill reben trucades amenaçadores. Fins i tot vandalisme. A València ja hi ha espais públics que dediquen a la memòria del jove Guillem, però també produeixen actes vandàlics aquests monuments, normalment també envoltants de l'11 d'abril. Com a societat, no podem fer com si no passés res amb aquests grups neonazis. No són associacions juvenils pacífiques, no són coses de xavals. No pot haver impunitat, ni a València, ni arreu. Perquè això podem recordar què va passar a Barcelona després d'una manifestació que volaven cadires entre grups neonazis al centre de Barcelona. També podem recordar com una aspirant a regidora taronja era acompanyada
a sou per un membre d'un grup neonazi a treure llaços grocs. Podem recordar a Igualada persones amb ganivets i cares tapades com retaven cartells de presos i preses polítiques. Hem de recordar tant el bo com el dolent. La moció ens demana un homenatge institucional en el seu primer punt i un carrer o un espai públic en el quart. Aquí volem aprofitar per recordar el que ha dit el jutge a la Paeria, que no s'ha acabat l'aplicació de la memòria històrica. I no estaria de més que quan retirem els noms dels alcaldes feixistes ho reemplacem uno en memòria del jove Guillem Agulló. Considerem que és bo que els espais públics recordin que el feixisme mata. I és al·lucinant que els ultras puguin entrar amb esvàstigues als camps de futbol, els colors grocs i la bonica paraula llibertat, no. És estrany, a més, que un abril de l'any 2018, un ple municipal tingui que acordar, com es demanen, refermar el compromís per la lluita contra els delictes d'odi, el racisme i la xenofòbia, l'homofòbia i qualsevol altra intolerància. Nosaltres ho farem de calac. I ja el punt del govern valencià donarem recolzament. No està de més mai que als països catalans un ajuntament reclami a un Parlament que impulse una llei justament per combatre aquest feixisme. Joves, republicans, salut i llibertat. Gràcies. Gràcies, senyoria. Té la paraula la senyoria Joan Vilella. Sí, gràcies, senyor alcalde, senyors regidores, senyors regidors, públic assistent. Molt bon dia a tothom. Com ja s'ha comentat aquí, s'ha fet un recordatori que la matinada de l'11 d'abril de 1993 moria assassinat el jove valencià Guillem Agulló a mans d'un grup de feixistes a Montenejos. El jove, antiracista, militant de maulets, va morir d'una ganivetada al cor per part d'un neonazi condemnat per un tribunal. Aquest crim, com la resta de delictes d'odi, va sacsejar la societat valenciana. Aquest assassinat va estar una dolorosa mostra de la intolerància i la barbàrie que el poble valencià sempre ha combatut. Amb aquestes paraules començava la declaració institucional en memòria de Guillem Agulló que les Corts Valencianes van aprovar per unanimitat el 12 d'abril de 2016. Una declaració institucional, que la tinc aquí davant, de les Corts Valencianes, que aquest grup municipal del Partit Popular subscriu tal i com ho va fer el grup parlamentari popular fa 2 anys. Però aquesta declaració en res, aquesta declaració de les Corts Valencianes, en res s'assembla a la proposta que es planteja avui aquí al Saló de Plens de l'Ajuntament de Lleida. Una declaració institucional amb voluntat de consens i amb una manifestació clara en la lluita contra els delictes d'odi, de racisme i xenofòbia. Lamentem, des d'aquest grup, no poder aprovar aquesta moció perquè considerem que és una moció parcial i tendenciosa, però entenem, i ho fem amb tots els respectes cap als seus ponents. Ho entenem. Una moció que disfressa el que hauria de ser l'homenatge a una víctima de l'odi per fer un discurs polític sectari en contra de les institucions espanyoles i l'Estat i que no podem admetre. Mai defensarem el feixisme, vingui provocat d'una banda o una altra, i per aquests motius no permetrem que ens acusin de legitimar aquesta ideologia ni d'autoritaris. El respecte i la tolerància han de ser les bases d'una societat democràtica i plural, on tots hem de posar el nostre granet de sorra per construir una comunitat integradora i no excloent. Però, en cap cas hem de ser partíceps de la utilització d'un crim d'odi per construir un discurs sectari i criminalitzador. Nosaltres, des del grup municipal del Partit Popular, i com he dit anteriorment,
recolzem plenament i íntegrament amb punts i comes la declaració institucional de les Corts Valencianes en memòria de Guillem Agulló. Però no podem votar a favor d'aquesta moció tal i com està redactada. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Vilella. Té la paraula la senyoria Pau Jubillà. Moltes gràcies. Gràcies, companyes i companys. Gràcies, Oriol, per mantenir viva la memòria de Guillem Agulló, que també és la memòria de l'antifeixisme. Aquest passat 11 d'abril es van complir 25 anys del seu assassinat i des de la Crida per Lleida vam organitzar un petit acte en la seva memòria, davant el monument a bombardeig del Liceu Escolar, un símbol també d'aquesta barbària del feixisme. Amb l'acompanyament de la Muixeranga, l'Anna Campanera, que compartia militància a Maulets, l'organització juvenil de l'esquerra independentista, de la qual formava part en Guillem, ens deia el següent. Quan en Guillem va ser assassinat, va ser com un abans i un després per tots els que militàvem a Maulets i per tots els independentistes a Lleida, perquè no ens imaginàvem que el feixisme pogués arribar tan lluny. Veiem tristament que a València s'havia convertit en un viver de feixistes, però pensàvem que era una cosa allunyada, que no arribaria aquí. La tristesa és que arriba a les portes de casa nostra i que es fa palès en aquest procés independentista i republicà que estem vivint a Catalunya i arreu dels països catalans. I creiem que cal tornar a recordar els cops que faci falta, tots els cops que faci falta, la nit d'aquell diumenge d'abril del 1993, en la que Guillem Agulló, independentista i antifeixista de 18 anys, va ser perseguit i assassinat amb una ganetada al cor per un grup de neonazis constituïts en el comando marxalanès Quarto Reich. Però també cal fer memòria de com la Guàrdia Civil va pretendre atribuir els fets a una baralla entre amics, tal com la gent que feia l'atestat va explicar els fets a Guillem, el pare del noi assassinat. I cal denunciar la impunitat de la que encara gaudeix ara el feixisme a l'estat espanyol, tot recordant que dels 14 anys de condemna, Pedro Cuevas només en complir 4 a la presó per bon comportament i que seguidament en l'anomenada Operació Panzer fou detingut i absolt novament per pertinença a una xarxa neonazi, possessió il·lícita d'armes, robatori i diversos delictes contra la salut pública. Deia David Fernández que l'absolució de la majoria dels responsables i la condemna de Pedro Cuevas, l'assassí de Guillem, va mostrar-nos la impunitat. Va deixar-nos una sensació d'indefensió, d'absoluta vergonya i també, cal esmentar-ho, de frustració. Vam descobrir que encara quedava molt per fer. La família tenia una mínima aspiració de reparació, de reconeixement, i no va ser així. Només cal veure les hemeroteques d'aleshores, o, per exemple, com van passar els 23 anys fins que les Corts Valencianes ho reconegueren. I ens hem d'obligar a recordar cada dia el Guillem Jódete. El Guillem Jódete, escrit en una pancarta desplegada pels seguidors ultres del València Albacete poc després del seu assassinat. El Guillem Jódete, dibuixat en els adhesius que lluïen diversos dels assistents de la marxa constitucional del 12 d'octubre de 2005 a Barcelona. O el Guillem Jódete, pintat a les parets de casa dels seus pares cada dia, cada 11 d'abril des de fa 25 anys. Les pintades contra Guillem són per recordar-nos que segueixen allí, deia fa pocs dies el seu pare en un acte d'homenatge. Recordar Guillem Agulló és també recordar la Lucrecia Pérez, assassinada 6 mesos abans que en Guillem per part d'un grup neonazi anomenat Bases Autònomes o la Sònia, assassinada un any abans per una altra banda neonazi, Vanguardia Nacional Revolucionària. La figura de Guillem Agulló forma part del patrimoni i de la memòria de moltes persones, siguin independentistes o no. Forma part d'un patrimoni d'esperança, del país que volem, del país de l'olivera que encara hem de fer. Forma part del nosaltres col·lectiu. Ha esdevingut un símbol en la defensa de la llibertat i contra el feixisme arreu del país. Compartim la vostra voluntat per recordar-lo i hem endegat diverses propostes per fer-ho possible. El 11 d'abril del 2017, presentant a la Comissió Especial de Carrers la proposta de concessió d'un carrer en la memòria de Guillem Agulló i reiterant aquesta petició el 10 d'abril del present any, on vam demanar que es convoqués aquesta Comissió Especial de Carrers en el mes en curs per tractar com a mínim aquesta petició. Esperem que totes aquestes iniciatives i la que avui porteu a ple aconseguin mantenir viva la memòria de Guillem Agulló. Deia fa poc la seva germana, Betlem, respecte de la impunitat del feixisme, juguen amb aquesta impunitat i volen que nosaltres tinguem por i ens retirem. Aleshores, la gent jove sí que hauria de saber que eixe és el seu punt fort. I el nostre punt feble seria tenir por. Hem de plantar cara al feixisme i no podem tenir por. Hem de ser valents, des de la prudència, com diu el meu pare, i sense violència. Però cal lluitar pels nostres ideals. Un sí antifeixista, immens i combatiu a la vostra moció. Memòria, memòria i més memòria. Gràcies.
Gràcies, senyoria. Té la paraula la senyoria Núria Marín. Gràcies, senyor alcalde, i gràcies a l'entitat cívica Jovent Republicà per presentar avui aquesta moció aquí al Saló de Plens. Probablement en repetiré, però en aquest cas penso que és bo, saludable, necessari repetir-se. Qui era Guillem Agulló? En Guillem era un noi de Burjassot, un jove compromès política i socialment, que lluitava contra el racisme i les injustícies i ho feia des del seu compromís amb el pacifisme i la militància d'esquerres. Era independentista, sí, i no se n'amagava, i no tenia per què. Reivindicar un estat propi és legítim i que jo sàpiga no és cap crim. Però tots els seus desitjos, lluites, esperances, la seva vida es va veure estroncada violenta i precipitadament i premeditadament un 11 d'abril de 1993, amb un crim venjatiu i perpetrat amb traïdoria. L'assassinat del Guillem i la seva intencionalitat va convulsionar la societat valenciana, és cert. Va evidenciar la duríssima, la dramàtica realitat del País Valencià. Una realitat d'atacs violents continuats a persones i entitats determinades amb la que tots convivien, tots coneixien, però molts amagaven i permetien. Entre el 2007 i el 2013 s'han posat encara 20 artefactes explosius prop de les seus de partits d'esquerres i associacions culturals, encara. Els cruels i violents atacs de les bandes feixistes, que ja eren patides de molts anys i conegudes per la ciutadania, però més greu encara, les autoritats responsables intencionadament i reiteradament ignoraven, deixant campar amb tota impunitat els neonazis i feixistes, d'arrel franquista, com el comando Marchalenes Quart Reich, autor de l'assassinat. I, per tant, en van ser còmplices del crim. La mare del Guillem li deia sovint, vigila, i ell vigilava, clar que vigilava. Però què pots fer quan qui tens al davant està encegat per l'odi, la intolerància i se sap intocable, invulnerable? Com et protegeixes de la impunitat amb la que saps que actuen els protegits? Què pots fer quan van per tu? L'assassinat del Guillem va ser totalment intencionat. I sí, hi havia intenció, voluntat de matar, com ho demostra la gambetada al cor. Però la impunitat va continuar durant el judici. El cas va patir una forta campanya d'intoxicació informativa per part de la premsa conservadora, especialment la valenciana, amb el periòdic Les Províncies al capdavant, perquè el Guillem destorbava. Per als partits polítics majoritaris aquesta mort era una molèstia, una prova que la modèlica transició a la democràcia tenia unes escletxes ben grans i definides i que hi havia grups radicals feixistes d'arrel franquista que no dubtaven en utilitzar la violència. Evidenciava que els llops estaven a l'aguait i que eren els mateixos llops de sempre, els de una, grande i libre. Però no només aquests. El silenci respecte a l'esdeveniment, el silenci còmplice del PSOE, també d'en Joan Lerma, president de la Generalitat, que deixà escàs o cap suport institucional a la família. Què va fer el sistema judicial espanyol? Reduir la condemna per homicidi fruit d'una baralla entre xavals. Va negar la evidència, negar que hi hagués una motivació política, i dic evidència perquè un dels encausats va declarar que quan van allunyar-se del lloc del crim ho van fer amb la salutació nazi i cantant el cara al sol. Després d'un judici que hauria de passar a la història com a exemple de vergonya, 4 dels acusats van ser absolts i, com ja s'ha dit, l'autor només va complir 4 anys. Ahir en vam tenir un altre exemple, amb el judici de la Manada. Impunitat pels neonazis, pels policies, per la Guàrdia Civil i els militars. Sí, senyor. Si no, ja veurem com acaba el judici pels joves d'Alsasu.
L'impunitat que continua cada any durant l'aniversari, com ja s'ha dit, a la família, envers la família del Guillem. Per acabar, perquè se m'està acabant el temps. Com diu la Carme, la mare del Guillem, si callem, els llops creixen. No deixem que es facin tan grans que no puguem aturar-los. Denunciem totes les agressions que puguem patir sense por. Quan alguna cosa d'aquesta us passe, ja veureu que no esteu sols. Cal parar-los, que vegin que som molts els que defensem el futur dels nostres fills, que sàpiguen que mai més no baixarem la guàrdia. Avui no callem. No només no callem, sinó que demanem memòria i reparació. Memòria i reparació. Donem tot el nostre incondicional suport a la moció. Gràcies. Gràcies, senyoria. Té la paraula la senyoria Ángeles Ribes. Miren, yo tenía preparada otra respuesta, pero no lo voy a leer. Y es que esta moción ha sido utilizada como excusa o ariete, si me lo permiten, para introducir un montón de conceptos completamente ajenos a de lo que se trataba en un principio. Con unos discursos que me han precedido, de los cuales algunos me producen mucho bochorno. Tienen razón la entidad proponente en que se están produciendo ataques fascistas constantemente a sedes de partidos políticos. Miren, la nuestra entre ellos. Y la de Esquerra Republicana, que también lo ha padecido. Y no tienen más que ir a mirar en las redes sociales quién condena qué y quién no condena absolutamente nada. Por tanto, ya les dejo claro que este partido ha condenado este tipo de asaltos, agresiones, ataques, asesinatos y el fascismo en general, una y mil veces, y lo volverá a hacer. Pero lo que no vamos a dejar es que aquí haya concejales que, por muy mal que les caigamos, y sabemos que les caemos fatal, hagan unos ejercicios de mezquindad, de ruineza absoluta, y pretenda decir o hacer la comparación de que este partido que represento va de la mano de neonazis. ¡Qué vergüenza! Cuando ustedes hacen ese tipo de afirmaciones, no se equivoque, no me insulta a mí, ni a mis compañeros. Insulta a todos los vecinos de Lleida que nos han votado. Y acaba de usted de asimilarlos a algo muy asqueroso. Supongo que usted se debe de ir a dormir tranquilito por las noches. Yo le aseguro que tengo la conciencia limpísima, limpísima. Y jamás, jamás haría una acusación de ese tipo hacia usted o hacia los miembros de su partido. Y debo decirle que tanta condena y tanto aspaviento y tanto discurso, y aún estoy esperando que usted condene los ataques que nosotros recibimos. Así que denle las gracias a estos señores porque les vamos a votar que no. Gràcies. Té la paraula ara la senyoria Cristina Simó. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair al col·lectiu de Joves per la República la moció que avui ens heu portat a debat. Segurament hi haurà gent que us hagi dit que aquí no toca, però sincerament nosaltres pensem que sí, que és necessari aquest debat i que és necessari aquí, avui i ara, per donar-nos una altra perspectiva de la situació que estem vivint. Vivim en un país amb doble vara de mesurar. S'acusa de terrorisme, rebel·lió i sedició als anomenats comitès de defensa per la República o a entitats com ANC i Òmnium, sota l'argument que les seves accions posen en perill la pau pública, arribant-nos a comparar amb la Kale Borroka de la pitjor època del País Basc. Déu-n'hi-do. Però per un altre costat es dona cobertura a aquelles organitzacions de caire neonazi i feixista que últimament els veiem manifestant-se amb tota impunitat pels carrers de les nostres ciutats.
El recordo el 9 d'octubre de l'any passat a València o algunes manifestacions a Barcelona que van acabar amb destrosses i baralles a la Rambla Catalunya o a la mateixa plaça Sant Jaume, on grups organitzats passejaven impunement amb lemes preconstitucionals, com l'aguilutxo o l'esvàstica a les seves banderes espanyoles. Ei, i no passava absolutament res. Malauradament, estan tan ocupats traient llaços grocs i confiscant samarretes i bufandes grogues que no tenen temps d'actuar amb fermesa davant d'aquesta púrria que no hauria de tenir cap tipus de dret. Un país on mantenim en presó preventiva a 9 persones innocents, empresonament injust, dit de passada, arbitrari i abusiu, acusats de delictes inexistents i tot suportat per un relat de violència inventat o un delicte de malversació que encara segueixen buscant. Mentre els condemnats pels actes de Blanquerna segueixen tranquil·lament a casa seva. Els neonazis del grup FAS són absolts per la secció 4 de l'Audiència de València per falta de proves. Bé, també dit, proves que han desaparegut o s'han destruït de manera estranya. O que Pedro Cuevas, membre d'un grup neonazi assassí confés de Guillem Agulló, només complís 4 anys dels 16 de sentència i continués actuant impunement en accions violentes feixistes. Però és més, aquest país, que penalitza les manifestacions pacífiques organitzades any rere any, descrivint-les com a elements subversius que inciten a l'odi i a la violència, va permetre que aquest assassí es presentés a unes eleccions municipals amb les sigles del partit Nazi Alianza Nacional, que té entre els seus valors la supremacia de la raça blanca, la negació de l'Holocaust i anar en contra de la immigració. Una verdadera joieta. Vivim en aquest país, de moment, i seguim vivint, i per això creiem que és necessari i toca aquest debat per obrir-nos els ulls a tant cinisme i a tanta mentira dogmàtica. Compartim i recolzem el contingut d'aquesta moció i agraïm als joves de la República la seva presentació perquè el record de la memòria històrica ens ha de fer aprendre de les injustícies que mai més s'han de permetre. Hem de ser bel·ligerants contra la proliferació d'aquestes bandes i contra tota existència de simbologia feixista en els carrers de les nostres ciutats. Inadmissible en democràcia, mantenir espais d'exaltació del feixisme. S'imaginen a Alemanya la Fundació Adolf Hitler? Doncs aquí existeix, i pagada amb diner públic i a part desgrave. O presentar-se partits nazis a les seves eleccions? O el mausoleu de Hitler a la plaça Brandenburg al vell mig de Berlín? Doncs tot això existeix i es permet a Espanya. Potser ens ho hauríem de fer mirar. Guillem Agulló fou assassinat per oposar-se a aquests residus del passat feixista d'aquest país, que molts creiem havíem superat fa 25 anys, però no hem d'oblidar, perquè la seva lluita continua molt vigent i hem de seguir lluitant per anul·lar per sempre les restes del passat feixista que encara continuen amatents al nostre dia a dia. Deixem-los als museus en record d'un passat que no ha de tornar. Moltes gràcies. Gràcies, senyoria. Té la paraula ara la senyoria Joan Gómez. Gràcies, senyor alcalde. Bé, primer que res, permeti'm que feliciti els joves, a tots aquells joves que ara i sempre han lluitat per les llibertats, per la democràcia i han intentat que aquest país fos cada cop millor. I una vegada dit això, doncs ja els dic que votarem que no amb aquesta moció, no perquè no estiguem d'acord amb l'espírit que podria transmetre en el seu sentit global de respecte a la democràcia i a les llibertats i per un país millor, sinó perquè el considerem que és una moció, permeti'm, no correspon, no toca. És una moció d'un fet luctuós de fa 25 anys en el qual vostès pretenen i deixen que fiqui els peus a terra que aquest ple, un ple municipal de la ciutat de Lleida, doncs faci un seguit d'actuacions que res tenen a veure amb l'objectiu que tots ens plantegem com a regidors d'aquesta corporació. Mirin, vostès estan demanant que fem un acte institucional per a aquest senyor.
I per què no per tots els que han patit les circumstàncies de la repressió o de la violència sectària? De tots, però de tots són tots. Aquí ja s'ha anomenat que a vegades només ens pensen en unes seus o en uns personatges determinats. Són molts els partits que, malauradament, en aquests moments estan patint, diguem-ho així, repressió o estan patint les conseqüències d'una divisió que ningú vol. Per tant, aquesta moció la veiem d'una manera sectària, de manera molt particular, que obvia una realitat que ve de lluny, i és que hi ha hagut molta gent en aquest país que ha donat fins i tot la vida per les llibertats. I això no ho podem permetre. No ho podem permetre ni volem que condicionin el funcionament ordinari d'aquest Ajuntament. Mirin, aquest Ajuntament fa moltes coses per les llibertats, moltes coses per la memòria democràtica. Moltes que a vegades no es tenen en compte, no es consideren, i jo demanaria que a molts dels que s'estan manifestant a favor d'aquesta moció doncs fessin acte de presència en actes que organitza o l'Ajuntament o la societat civil lleidatana, que es preocupa pel benestar del conjunt de ciutadans de Lleida i que es preocupa pel seu futur. Miren, ens estan demanant que instem al govern d'una altra comunitat autònoma que faci alguna cosa. El senyor del PP ja ho han esmentat. La declaració institucional per part de les Corts Valencianes. Jo crec que no correspon. Permetin que els digui que no correspon que aquest Ajuntament tingui que demanar a un govern o a un Parlament que té tota l'autoritat que li concedeixen les urnes i els vots, que faci alguna cosa que en certa manera ja han fet. No podem demanar que totes les persones que han tingut unes circumstàncies d'agravi, fins i tot de la vida, que hagin perdut la vida, se'ls doni un carrer a la nostra ciutat. Una persona que va morir fa 25 anys i que tots van patir, perquè des de fa molt de temps, repeteixo, es pateix l'actuació sectària feixista de molta gent. I el feixisme no només el representen els feixistes, hi ha moltes maneres de ser feixista. Tots aquells que són intolerants i que no permeten el que unes persones o altres pensin de diferent manera. Per tant, el conjunt, ja ho ha dit el ponent del grup dels Joves per la República, ja ho ha dit, si volen que es voti en bloc. Doncs en bloc el que pretenien era que ni tan siquiera allò que és tan elemental com la lluita contra la xenofòbia, l'homofòbia i qualsevol altra manifestació d'intolerància es pugui votar a favor. El que pretenen és un acte partidista i això ens sap greu, perquè utilitzar la violència contra les llibertats per fer política partidista em sembla que no és seriós, i menys en un Ajuntament en el qual els 27 regidors han estat elegits democràticament. Per tant, permeteu-me que els digui que votarem en contra d'aquesta moció per aquests motius. Gràcies. Gràcies, senyoria. Bé, el ponent de la moció, si vol, pot adreçar-se al faristol, si té, abans de posar-ho a votació, si vol, el senyor Oriol Pérez pot adreçar-se als grups. Perfecte. Bé, la veritat és que no hi ha cap sorpresa. Sí que potser m'ha sorprès veure en pròpia carn els grans actors que arriben a ser bona part de vostès. Com poden arribar a maquillar una realitat tacticista i política en lloc de defensar els drets i les llibertats dels ciutadans, siguin quines siguin les seves ideologies. Bé, donem molta benvinguda a la proposta del PSC, si és que realment se la creuen, d'homenatjar qualsevol persona que hagi sofert la barbària del feixisme. No en tenim cap de problema, n'hi ha molts més. Podem començar a parlar d'una bona llista del País Valencià, però també podem entrar a Catalunya i a altres llocs. No podem oblidar també Madrid, on es va assassinar al metro algú perquè resulta que increpava un neonazi, entre molts altres casos, com a Barcelona l'assassinat de persones trans o homosexuals. Dit això, no em sorprèn tampoc la relació entre els arguments del Partit Socialista i de la regidora trànsfuga d'Unió Democràtica de Catalunya. Entenem que... Disculpi, vostè no té dret a parlar així.
No és la definició. Si causa alguna molèstia... Vostè no té dret, si li he donat uns minuts per si volia contestar als grups. Li prego que ho faci sense ofendre, perquè ha començat ja ofenent amb lo dels actors i ara ha utilitzat un adjectiu a una regidora que ni ella es mereix ni vostè té dret a fer. Lamento que la realitat ofengui els regidors d'aquest ple. Si vostè vol contestar als grups sense ofendre a ningú, ho pot fer. Si no, es pot retirar. Bé, em puc retirar perquè veig que no es recuperarà la dignitat d'aquest Ajuntament. Moltes gràcies. Cadascú ens hem de cuidar de recuperar la nostra de dignitat. Bé, es posa a votació la moció. Es posa a votació la moció presentada pel grup Joves per la República. Vots a favor? 5, 10 i 2, 12. Vots en contra? 15 vots, queda rebutjada la moció.